I ara ens traslladem gairebé un segle enrere gràcies a la nova producció del Teatre Nacional de Catalunya. Parlem de l'Emperadriu del Paral·lel amb una de les seves protagonistes, Sílvia Marsó. Bona tarda, Sílvia. Bona tarda. Gràcies. Sílvia, molt bona tarda. Com estem? Bé, contents de tenir-te... Ganes de veure't. Aquí al plató, sí, moltes ganes. A més, sí. L'últim cop que vam parlar va ser a través de videoconferència, sí. En ple confinament. Ai, sí, estàvem tots dins de casa sense poder sortir, era un horror. Estaves cuidant la mare, a més. Sí, estava cuidant la mare, està? Que està molt bé, per sí. Cert. Mama, molts petons, que ens està veient perquè us veu cada tarda. Doncs un petó molt gran, una abraçada. Moltes gràcies per seguir-nos i celebrem que estigui bé. Moltes gràcies. Sílvia, i avui celebrem també una bona notícia, que és una estrena del TNC, aquesta Emperadriu del Paral·lel, una obra que podem veure a la Sala Gran fins al 13 de juny, i que ens trasllada una mica, ara ho dèiem, un segle enrere, eh? Anem al paral·lel de la dècada dels 30, del segle passat, amb un paral·lel molt, molt diferent del que coneixem. Sí, el paral·lel més important dins del que és el món de l'espectacle va ser el moment més important que del món sencer. Eh? Parlo del món... El Xavier Albertí, que és un geni, que sap molt... ens va explicar que en els anys 20 era el lloc en tot el món on hi havia més espectacles per metre quadrat. I si ho diu el Xavier Albertí, és així. Per cert, ara continuem amb el paral·lel, però ara que parles d'en Xavier, és l'última obra que dirigeix com a director artístic del TNC, en Xavier. Per tant, per mi ha estat un plaer i un honor poder estar en el seu espectacle darrer de la seva direcció artística del Teatre Nacional. Ja vaig tenir el plaer de treballar amb ell el Gran Mercado del Mundo, de Calderón de la Barca, que vam fer fa dos anys, abans de la pandèmia, justament, i que després vam portar a Madrid amb molt èxit, i això era en castellà, però aquesta és la primera vegada que actuo al Teatre Nacional en català, a la meva llengua, i em fa molta il·lusió perquè porto tants anys a Madrid que al final se m'oblidarà la meva llengua i no pot ser. I fixa't, tantes coses que has fet, no? Quina il·lusió poder això, no? Dir, és la primera vegada que faig... Sí, sí, sí. Sembla mentira, perquè porto 40 anys com a actriu, sí, eh? Però és veritat que aquí he tingut poques oportunitats. Jo sempre ho dic perquè m'encanta venir a Catalunya i estar a la meva terra i fer espectacles en català. De fet, el primer cop que vaig estar en aquest programa, te'n sí. Recordes, que va ser per parlar de 24 hores de la vida d'una sí. Dona, el meu espectacle musical, que, per cert, encara estem... Encara vam fer un bolo a Tarragona el 3 d'abril. Ah, molt bé. O sigui, és a dir, i l'últim bolo que vam fer va ser a Girona el dia 6 de març de l'any 2020. Just quan tot s'aturava, sí, quan tot començava... Una setmana més tard, sí. Ja pandèmia sí, sí. I confinament. Molt bé, i per tant, ja fa... Deu fer 3 anys ja que vam parlar d'aquest muntatge. Sí, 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 del 2018, exactament. Sí, sí. Per cert, una obra escrita per la Lluïsa Coneller, que, com dèiem, ens trasllada aquest paral·lel, tu deies, era potser el carrer cultural, no?, més important sí. Del món, ara que ens fixem tant en Broadway... No? I amb tants punts de referència culturals del món. Per cert, l'altre dia parlàvem amb l'Antònia Díaz, amb el Mago Pop, sí. Que saps que té aquest projecte de sí. Revitalitzar el paral·lel. Molt interessant. Seria sí, magnífic, sí. No? Recuperar, encara que sigui una part d'allò que sí, tenia almenys aquest paral·lel. Sí, almenys que tingui més activitat que el Teatre Arnau, per exemple, s'arregli d'una vegada, no? Que ha estat abandonat. I que es recuperi aquest bullí, no?, que hi havia de cultura, de tota... Saps que, mira, jo, el meu personatge, que és la Clara Cisteró, és l'encarregada del bar La Tranquil·litat. Sí. En aquell bar, La Tranquil·litat, que era un niu d'anarquistes i els primers pensadors de... Bueno, tots els sindicalistes, poetes, bohemis... Era un punt de trobada de referència. Sí, era un punt de trobada molt interessant. Però va ser el primer lloc a tota Espanya on es va representar per primera vegada una obra d'Ibsen, que estava considerat un transgressor dins de la cultura europea. I va ser el bar La Tranquil·litat, que és el bar de les Clara Cisteró. Que és un dels personatges d'aquesta sí. Obra. Per cert, a veure, sou 13 actrius sí. I actors. Ai. Que feu 38 personatges. Sí. Bé, tu només fas el de la Clara. Sí, el Pere Arquilluer no, també fa el Roc Alsina. Sí? Però la resta...
Sí. Fan 38 personatges. Un repartiment extraordinari. Sí. Segur que em deixaré algú, però bueno, està la Carme Sansa, el Pere Arquillué, la Montplans, l'Alejandro Bordanove, el Roberto G. Alonso, la Montse Esteve... Són... Cartell fantàstic. Em deixo, segur, em deixo, però és que són meravellosos. Veure'ls en directe, l'Albert Mora, veure fer aquests personatges, perquè és que apareixen personatges reals que la gent gran se'n recordarà, potser se'n recordarà, o almenys hauran escoltat els seus avis o els seus pares parlar d'Adams, de l'Adi, del gran Josep Sempere, de Ramper, tots aquests personatges que van ser tan famosos als anys 20, al nostre paral·lel. I surten tots. Parlem de la música, perquè l'obra té un fil musical. La música hi té molta importància. Sí, sí, escoltem sí. Couple, foxtrot, sarsuela, tango... Quin paper té la música en l'argument de l'obra? Com juga el seu paper, la música? La música ens transporta, però no és un espectacle musical. És un espectacle que té molt contingut social, que té molta reflexió política, que té molta... també té recuperació de temes reals, de couplets de l'època. Tots els couplets i totes les músiques i sarsueles que s'interpreten en directe són d'aquests anys 20 i són fets a Catalunya. És a dir, que ja és com una barreja de molts components que fan que sigui un espectacle molt reflexiu, molt emocionant, molt tendre, perquè et transporta a una època que es va perdre, quan va venir la Guerra Civil. Tot això va acabar, va morir per sempre, i tu deies això de rehabilitar el paral·lel. Clar, si no hagués estat la Guerra Civil, potser seríem la ciutat que a nivell mundial tindria més espectacles, com ha passat a Nova York, en Broadway. I Sílvia, no és un exercici de nostàlgia pur, perquè certament, si viatgem als anys 30, un segle enrere, trobem una societat molt inquieta, molt canviant, com una sensació d'estar en un moment d'impàs, moltes sensacions que ens podrien recordar allò que estem vivint ara, no? Vull dir que, mirant amb el que va passar llavors, potser fins i tot podem aprendre. De fet, el meu personatge, que és pianista, ella professionalment és pianista, es troba en un moment que no té feina perquè ha arribat al cinema sonor i ella era la que il·lustrava les músiques del cine mut en directe, com es feia abans als cinemes. I es troba en una situació de crisi total que no té futur i per això potser és el personatge més polític, ideològicament, és una mena de... està bullint per dins seu el que és la llavor anarquista. I això es veu al llarg de la història. Sílvia, saps que em fa com molta il·lusió que estiguem parlant d'un espectacle d'aquestes característiques, de gran format, aquesta gran producció, amb tantes actrius, tants actors, que em trasllada una mica la il·lusió aquesta del camí de la recuperació, no? De tornar a recuperar... aquell teatre que tant estimem, aquelles produccions que tantes ganes tenim de veure. I sobretot perquè hi ha unes generacions, la teva, per exemple, o la meva, que no hem conegut aquests personatges, que van formar part d'una història molt important, molt connectada amb la societat, una societat que per primer cop, arrel de que el Paral·lel tingués tantíssima oferta teatral, per primer cop les classes obreres podien assistir a la cultura. I era un suport, era un intercanvi important per la societat catalana, que no solament la burguesia pogués anar al Teatre del Liceu, als altres teatres on feien grans obres de molta qualitat, però és que al Paral·lel hi havia molta qualitat, però per un preu més reduït per la gent que en tota l'època industrial catalana va venir d'arreu de Catalunya, d'arreu d'Espanya, a treballar, era mà d'obra, i per això havia tanta oferta i era tan... Bueno, també hi havia molta part sòrdida, també hi havia prostitució. Aquest bar, La Tranquil·litat, no? De tranquil·litat en tenia poca, per exemple, perquè la crònica de l'època explica que hi havia bastant merder. Sí, molt merder, molt merder. Però, de fet, tot el que es diu... Perquè la Lluïsa Cuniller, si ha passat 2 anys investigant, i tot el que diuen els personatges que apareixen, tot és real, que ho has tractat d'entrevistes, o de llibres, o de comentaris de coetanis de cada personatge, perquè ha fet una reconstrucció arqueològica, pràcticament,
del que era el Paral·lel dels anys 20. Un gran exercici que ens proposa l'emperadriu del Paral·lel fins al 13 de juny al Teatre Nacional de Catalunya, amb grans actors, amb grans actrius com Sílvia Marsó. Sílvia, moltíssimes gràcies, per passar un dia més pel Tot es mou. Envia-li un petó molt fort a la teva mare, que segur que ens estarà veient, i t'esperem com vulgui. Gràcies. Gràcies, moltes gràcies.